Doncs mireu com està l'Albufera, Pumba, inundada completament. I va, un ciclista més ràpid que nosaltres. Camps d'arròs, tots inundadets, Damunt com fa vent, pareix la mar, pareix que tinguen oles i tot. Que passada, no havia vist mai l'Albufera així tan inundada. I bon dia, en directo desde l'Albufera, a MIFS ahí darrere. Bueno, el vaig a traure, luego le pediré que me firme los derechos de imagen. Yves, ¿me tienes que dar permiso de protección de datos? Per així en la tele. No, li vaig a demanar a sa mare que me doni el permís. I així està l'Albufera, superbonica, en algunes aus com aquelles d'allà. Espera que se vegin. Espera que s'hagin vist les aus, fa vent, fa un poc de frescoreta, però s'està molt bé. I sobretot està molt bonic, amb tot inundat. Yeah! Ara veureu aquesta caseta d'ací a l'esquerra, que és molt típica. És d'alguna persona que es dedica a repegar ferralla i coses d'esses. Però té la caseta superbonica, veureu. Posat ahí totes les eines antigues del camp. I està aquesta caseta superapallada. Veu que bé, que bonic està tot. Per així continuem el nostre camí. Esta sequieta baixa una força impressionant. Bueno, primera parada, quilòmetre 30 de la ruta, Font del Fornet. És este ullal que es veu així. Se suposa que han d'haver samarucs i coses així, però bueno, la veritat és que no es veuen. El dia estupendo, perquè com fa ombreta no ens està fent gens de sol i estem anant amb una temperatura molt bé, inclús frescoreta, però que se va bé de manera curta. I bé, així que hem de passar el Romaní, estem a punt d'arribar a Sollana, i en Sollana ja girem i anem cap al Palmar, pels camps que estan tots inundats, ja ho heu vist abans en els vídeos. I res, així... Yves, alguna declaració? Per ara estàs content? No, vale. Entonces no facis declaració, si no estàs content no declares. És el millor. Tots els camps inundats, però plens d'aus. No se me sentirà perquè fa molt de vent. Momento épico. Una ventolera de por. Así, l'Albufera. Tant de vent, la bici se me'n va de costat. Molt de vent, en contracorriente. Incredible, Albufera ventolera. Bueno, dia super ventós a l'Albufera i una paradeta per a que veieu esta canaleta que porta
l'anem seguint ja diversos quilòmetres, porta aigua a l'Albufera, supose, i com estem en l'època d'inundar els camps, a veure si vos volia mostrar això, que estan tots els camps, que està entrant vale? S'acaba de caure tota la bici pel vent, flipem. Ara no plegarem. S'estan obrint tots els camps, que estan connectats. Estampa superpreciosa. Per fi entrem en el Palmar, Ja tenien ganes. El vent, l'últim quilòmetre ens ha pegat una matxacada de por. I ara per fi entrem en el Palmar i almenys suposo que el vent ens deixarà una mica de tranquil·litat. Imagine i espere. Vale. Doncs ja hem passat el Saler. Mireu els caits. En esta ventolera